Hola, bienvenidos a la Universidad Miguel Hernández de Elche. Vamos a... anem a resoldre el problema d'optimització, els problemes d'optimització que se van plantejar en la prova del 9 de setembre de 2014. I aquesta prova va consistir en intentar resoldre quatre problemes. El primer problema pretenia que foren capaços de modelitzar la situació. El segon problema es oferien una situació de producció ja modelitzada i es demanava resoldre el problema. El tercer es tractava de resoldre un problema de programació lineal entera. I en la quarta pregunta teníem una situació modelitzada i es demanava que resolérem el problema i que generarem a més el seu informe de sensibilitat. La primera qüestió es tracta de modelitzar matemàticament una situació. La situació és la següent. Una empresa produeix frigorífics i ha signat un contracte per subministrar almenys 150 unitats en 3 mesos. 50 al final del primer mes, 50 al final del segon mes i 50 al final del tercer mes. El cost de produir una quantitat de frigorífics en qualsevol mes és el seu quadrat. És a dir, si per alguna raó decidirem produir 60 unitats durant el segon mes, el cost de producció d'aquestes 60 unitats seria 60 al quadrat. Igual per a la decisió de producció del primer i del tercer mes. L'empresa pot produir, si ho desitja, més frigorífics dels que necessita en qualsevol mes i guardar per al següent, sent el cost d'emmagatzenament de 12 euros per unitat al mes. És a dir, si el primer mes decidirem produir 55 unitats, 5 unitats quedarien emmagatzemades durant el segon mes per poder-se lliurar al final. Suposant que no hi ha inventari inicial, és a dir, l'empresa no disposa de cap frigorífic, formular el problema adequat per determinar el nombre de frigorífics que s'han de produir cada mes, per minimitzar el cost total. Per començar, el que fem és decidir les variables de decisió. Anomenarem X1 com la quantitat de frigorífics que ens proposem produir durant el primer mes. X2 serà la quantitat de frigorífics que pretenem produir durant el segon mes. I X3 correspondrà amb la quantitat de frigorífics que produirem al llarg del tercer mes. Amb les tres variables de decisió ja caracteritzades, ara anem a per l'objectiu, que era minimitzar el cost. Per tant, es tracta de minimitzar el que ens costa la producció. En principi, la producció era el doble de la quantitat, per tant, el cost de produir els X1 frigorífics ens costarà X1 al quadrat, el cost de produir els frigorífics del segon mes serà X2 al quadrat i el cost de produir els frigorífics del tercer mes serà X3 al quadrat. Aquesta producció ha d'estar subjecta a les dades de lliurament. Per tant, la quantitat de frigorífics que produïm al llarg del primer mes ha de complir les expectatives de lliurament. Per tant, X1 ha de ser major o igual que 50. Com pot donar-se el cas de que produïm més de les
50 unitats hi haurà un excés de producció que passarà a estar disponible durant el segon mes. Per tant, ara demanarem que X1 més X2 sigui capaç de complir el lliurament del segon mes, que en aquest moment seria un acumulat de 100 frigorífics. I raonant de la mateixa manera, diríem que la suma de les tres produccions, X1 més X2 més X3, també ha de ser major o igual que l'encàrrec compromès. Aquesta possibilitat ha fet que tinguem que afegir els costos de les produccions que queden retingudes al magatzem. X1 menys 50 és la quantitat de frigorífics produïts el primer mes que no van ser lliurats aquest mes. Per tant, aquests frigorífics multiplicats per 12 són el cost de producció associat per haver superat la producció durant el primer mes i que han estat retinguts durant el segon. I ara hem de fer el mateix per als frigorífics que van estar emmagatzemats durant el tercer mes. I aquests seran també a un cost de 12 euros per frigorífic, X1 més X2 menys 100, que són els frigorífics que s'han lliurat al llarg, al finalitzar el segon mes. I aquesta seria la modelització matemàtica del problema. Evidentment, falta afegir que les variables de decisió per ser quantitats de frigorífics han de ser nombres sencers positius. A resolver el segundo problema. Una empresa especialitzada en la fabricació de mobiliari per a cases de nines produeix cert tipus de tauletes i cadiretes que ven a 2.000 unitats monetàries i 3.000 unitats monetàries per cada article respectivament. Volen saber quantes unitats de cada article ha de fabricar diàriament un operari per maximitzar els ingressos. Tenim present les següents restriccions. El nombre total d'unitats dels dos tipus ha d'excedir de 2 per dia i operari. Cada tauleta requereix 2 hores per a la seva fabricació i cada cadireta 3 hores. La jornada laboral màxima és de 10 hores. El material utilitzat en cada tauleta costa 400 unitats monetàries. El material utilitzat en cada cadireta costa 200 unitats monetàries. Cada operari disposa de 1.200 unitats monetàries diàries per a material. Plantejar i resoldre l'anterior problema com un model de programació lineal. La primera cosa que fem és definir les variables de decisió, que en aquest cas van a ser X1 igual a la quantitat de tauletes produïdes per operari dia i X2 que correspondrà amb la quantitat de cadiretes produïdes per operari dia. L'objectiu del problema és maximitzar els ingressos, per tant, volem maximitzar la funció 2.000x1 més 3.000x2. Aquest objectiu ha d'estar subjecte a les condicions de producció, que són que x1 més x2 ha de superar les dues unitats, que 2x1 més 3x2 ha de ser menor o igual que 10, que són les hores màximes diàries, i que 400x1 més 200x2 ha de ser menor o igual que els 1.200 unitats monetàries de les que disposem per dia i operari per a material. Les variables de decisió són, evidentment, dos nombres sencers, però que per a resoldre el problema el plantejarem com un problema de variable contínua i, per tant, aquesta restricció passarà a ser que les x1 són majors o iguals que 0. Anem, doncs, a abordar el problema i anirem treballant restricció per restricció. Plantegem la primera restricció que volem treballar, que estava basada
en la producció diària. X1 més X2 havia d'estar major o igual que 2. Actuem com sempre, assignem el valor 0 a la variable X1, calculem el valor de la X2, assignem el valor 0 a la X2, calculem el valor de la X1, com el punt 0,0 no ha eixit en la frontera, estudiem si verifica o no la inequació. 0 més 0 major o igual que 2, no és cert, per tant 0,0 no és un punt de la regió solució de la inequació plantejada, de la zona solució de la inequació. Ara ens tocaria dibuixar el que hem localitzat. Haurem de senyalar el punt 0,2 i el punt 2,0. I aquesta línia seria la frontera associada a la primera inequació. I ara, com que 0,0 no pertanyia a la zona solució, la zona solució d'aquesta inequació és d'eixa frontera cap a la direcció contrària. Passem a estudiar ara les hores treballades per dia, i la restricció associada era que la 2x1 més 3x2 havia d'estar menor o igual que 10. Calculem dos punts per dibuixar la frontera, assigna el valor 0 a la x1, calcule, em donaria 10 terços. Assigna el valor 0 a la x2, calcule, i em donaria 5 com el valor associat a la x1. Com 0,0 no ha estat una parella de les que ha aparegut, substituïsc a la inequació, que sí que es verifica en aquest cas. Per tant, 0,0 va ser un punt que sí que pertany a la zona solució d'aquesta inequació. Igual que abans, anem a la nostra zona gràfica per tal de representar la funció que volem dibuixar. Senyalaria el punt 5,0 i ara aquest 10 terços l'ajustem una miqueta, que estaria per aquí. Ja tenim dibuixat la frontera d'aquesta segona inequació. Ens falta per determinar quina és la seva regió. Com en aquest cas el 0,0 sí que pertanyia, ara de la frontera cap a 0,0 es genera el semiplà solució. Passem, per tant, a estudiar ara la tercera restricció, l'associar al cost del material que consumim per dia. I teníem la inequació 400x1 més 200x2 menor o igual que 1200. Aquesta inequació, tots els seus coeficients són simplificables, i si dividim entre 200, aquesta inequació es presenta com a 2x1 més x2 menor o igual que 6, que és més agradable de manipular. Treballem com sempre. Assigne el valor 0 a la x1 i calcule. Em dona 6 per a la x2. Assigne el valor 0 per a la x2 i calcule. I em dona 3 per a la x1. Com que el 0,0 no ha estat, substituïsc aquest punt a la inequació i analitze si es verifica, que en aquest cas és sí. Per tant, 0,0 és un punt que pertany a la zona solució d'aquesta inequació. Anem a la nostra zona gràfica i anem a dibuixar-la. Hem de marcar els punts que havíem acordat, que eren el 0, 6, i el 3, 0. Ja tenim ajustada la
nuestra recta. Ara ens falta identificar l'espai, el semiespai solució, el semiplà solució d'aquesta inequació, que va estar de la frontera cap a la seva part sud, perquè el 0,0 pertanyia. Per tant, la zona del pla que complís les tres condicions és aquest polígon tancat que tenim aquí, i que en aquest moment el rellevant és que hem de determinar tots els vèrtexs que hi ha en ell. Necessitem explicitar-los tots per a que l'anàlisi de la funció objectiu en tots ells ens diga quina és la millor solució del problema. Anem calculant-los i tenim el 3,0, que la funció objectiu ens dona un benefici de 6.000. Tenim el 2,0, que la funció objectiu ens dona un benefici de 4.000. Tenim el 0,2, que la funció objectiu ens dona un benefici de 6.000. Tenim el 0,10 terços, que ens dona un benefici de 10.000. I ens falta per determinar aquest vèrtex, que és la intersecció de les fronteres de la segona i tercera restricció. Per tant, plantejo un sistema d'equacions amb aquestes dues fronteres, 2x1 més 3x2 igual 10, i 2x1 més x2 igual 6. Aplique reducció i mig que 2x2 ha de ser 4, aleshores x2 pren el valor 2, i substituint en qualsevol de les dues equacions veiem que l'x1 associat ha de ser el valor 2 també. Objectiu quin benefici genera el punt 2,2, i ens dona que 10.000 unitats monetàries. Per tant, de l'anàlisi de les 5 solucions trobem que hi ha dos vèrtexs que es donen la mateixa i que estan units per un tram d'una frontera. Per tant, resulta que aquest problema no té una solució, sinó que en té infinites, tots els punts que formen part d'aquest segment. Si cal escriure les infinites solucions del problema, parlarem de les parelles de punts x1 i x2 que estan en aquest segment i que matemàticament s'enunciaria com els punts x1 i x2 tals que 0 és menor o igual que x1 i menor o igual que 2, i al mateix temps resulta que se complix l'equació 2x1 més 3x2 igual 10. I els infinits punts que verifiquen aquestes condicions serien la solució del problema. En la UMH trabajamos para construir la Universidad del Futuro.